Hola, bon dia a tots i totes i benvinguts i benvingudes a aquesta xerrada sobre i ara què? Què anem a fer quan acabem l'institut, quan acabem segon de batxillerat, segon de cicles formatius? Si el que haveu escollit és la universitat, doncs ara us explicaré cosetes al respecte i també teniu un altre vídeo que us explica com accedir a aquesta prova d'accés a la universitat, el que aquest any es diu l'EBAU o la PAU o el selectiu. Bé, de què us vaig a parlar en aquest vídeo? Anem a parlar de com escollir la universitat, què és un grau i un postgrau i quines ofertes hi ha, què hi ha a la universitat, beques universitàries, allotjament universitari i grups d'alt rendiment. A veure, primer, com anem a escollir universitat? El primer que hem de tindre en compte és què volem estudiar. No és el mateix voler estudiar magisteri que voler estudiar una enginyeria, perquè això ens va marcar molts aspectes, no? On, universitats, quines enginyeries. Aleshores, si per alguna d'aquelles algun o alguna encara no sap què vol estudiar, us deixo ací un llistat de qüestionaris que us poden servir per poder orientar-vos. És d'un institut d'ací de la Comunitat Valenciana i a mi el llistat m'ha paregut molt interessant. Així estan els enllaços. A més, us deixo un altre enllaç a una pàgina, Ipsum, per escollir, no? Per veure quines són les nostres aptituds o interessos professionals, preguntant diferents aspectes, no? Tractant diferents aspectes, entorns, àrees, aptituds, valors, inventari i el propi resultat. Ara sí, què puc i on puc estudiar? Aquesta pàgina és del govern d'Espanya, per lo que parla sobre totes les universitats espanyoles. Aleshores, podem buscar per títols, per rendiment o per inserció laboral. Anem a veure, per exemple, aquesta. Educació, que és la primera. Formació de docents en infantil. Perdó. A Catalunya. I busqueu. I aleshores, així teïs tota la informació que pugues necessitar. Quina és la universitat, el centre, el títol, l'oferta, la nota d'accés, etc. Tot tipus d'informació que és molt interessant saber. I a més, us deixo una guia d'accés i admissió a la universitat. És d'Uniscopio. Uniscopio és una entitat que la informació és prou fiable i molt bona. Ensenyar-vos simplement l'índex per a que veieu tot el que hi ha. Estan totes les universitats, accés i admissió, la preinscripció, beques i ajudes i residències. Jo després també us parlaré tot això, però que sapigueu que així a la guia també està. Continuem. Graus i postgraus. El primer és que vull que entengueu quina és l'estructura que té la universitat. Ara ja acabeu l'educació obligatòria i postobligatòria, sinó que anem a l'estructura. El primer cicle és un grau. Després podeu fer un màster universitari, el que es diu el postgrau, i després el doctorat. Què és un grau? Els graus solen anar entre 180 i 200 crèdits i se solen fer en 4 anys. I aquests 180 o 240 crèdits, els crèdits són el que val una assignatura en funció de les hores que s'estudia. Aleshores, depenent dels graus, poden anar de més a menys crèdits. Recordeu que totes les diplomatures antigues, que eren de 3 anys, han passat a 4, i a 4 anys, que són els graus, i moltes de les llicenciatures, que eren de 5 anys, també han passat a graus, a 4 anys. Per lo que els crèdits varien en funció de si abans eren diplomatures o llicenciatures. Però totes es realitzen en 4 anys. I en totes s'ha d'acabar en un treball final de grau que haureu d'exposar davant d'un tribunal. I després podeu o bé passar a l'exercici professional o bé accedir a un postgrau. Per què serveix aquest postgrau? En la gran majoria dels postgraus, i recordeu
que els oficials són els més interessants, són d'especialització. Per exemple, us vaig a ficar un cas que crec que és molt senzill d'entendre. Es pot fer un grau d'educació infantil o un grau d'educació primària, magisteri. Sols hi ha grau d'infantil i primària. I ara me digueu, ja, però jo el que vull és donar anglès. Perfecte. Quan acabeu aquest grau d'infantil primària, passareu al postgrau d'anglès, en el que us especialitzaran per poder fer aquest magisteri d'anglès. D'acord? Si a més el que voleu és continuar i estudiar un doctorat, és el tercer cicle. El doctorat, en realitat, en el seu inici, anava encaminat a poder quedar-te a la docència universitària. Ara, en l'actualitat, doncs, se fa per molts altres motius. En tot cas, el màster també finalitza en un treball final que s'ha d'exposar a un tribunal i passar a un exercici professional, i així el doctorat, quan l'acabes amb la teva tesi doctoral, passes a l'exercici professional. A més, us deixo una petita explicació d'una pàgina web, la Universitat d'Andalusia, que jo crec que ho explica superbé cada apartat i com es pot estudiar i realitzar. Ara anem a allò que jo crec que us pot interessar més, no? Quina és l'oferta formativa que tenim a les universitats més properes? Tant a la UCI, Universitat de València, la Politècnica de València i la Roger i Virgili de Tarragona, us he ficat l'oferta de graus que en té. Vaig entrar només a la de la UCI per a que la vegeu i després us ensenyaré algunes coses curioses. Mireu, ací podeu trobar tota l'oferta formativa que tenim a la UCI en Arts i Humanitats, els crèdits que té i les places que té cada grau, perquè m'ha paregut interessant això de les places, perquè ho vegeu. És molt visual i molt fàcil d'entendre. I després, per exemple, a la Politècnica, com aquest any no podem fer jornades de portes obertes, us han penjat 33 vídeos perquè vegeu quines són, que estan ací, els graus que té la universitat. Òbviament, si us agrada el d'arquitectura, doncs així us expliquen el de la Politècnica, però més o menys serà molt paregut en totes les universitats. I després, la Roger i Virgili, sols us he ficat un enllaç perquè en aquest enllaç, a part de que podeu veure tot el llistat de graus que tenen, moltes en tenen vídeos afegits. Pel mateix motiu, com no podem fer aquest any jornada de portes obertes, doncs ho han volgut fer així per facilitar-vos a vosaltres l'elecció. Bé, què hi ha a la universitat? A veure, així us he ficat moltes més universitats. La UCI la primera, perquè és la que tenim de referència, però teniu la Universitat de València, la Politècnica, la Roger i Virgili, l'Autònoma de Barcelona, i després us he ficat la de disseny de Castelló i una oberta, l'oberta de Catalunya, que és a distància. Les de distància són interessants conèixer-les si aneu a accedir al món laboral ja i podeu així treballar al mateix temps. Hi ha més, a part de la... A distància hi ha més, a part de la UOC, però us he penjat aquestes. A veure, entrem a veure la UCI perquè és la de referència. Mireu, aquesta és la pàgina original, tota la pàgina que hi ha de la UCI. És molt gran i amb moltíssima informació. Així podeu veure com estan els graus, els màsters, els doctorats, etc. Però jo vull que entrem a veure aquesta part. Mireu, secundaria.uci.es. Bé, aquesta és la part que va dirigida a vosaltres com a estudiants i si també estan els vostres familiars veient aquest vídeo, també és per als familiars. Si no, i els vostres familiars tenen preguntes, tal vegada és el moment de que pareu el vídeo i aneu a buscar-los perquè ho puguen continuar veient.
Bé, ací trobareu tota aquesta informació que us he contat en l'altre vídeo, no? Presentació de la PAU per inscripció, l'horari, noves optatives, exemples dels exàmens, etc. Però jo vaig a aquesta part, a la de la transició. Ací va dirigit a l'estudiant, als orientadors, orientadores, que en aquest cas soc jo i la meva companya, al professorat, que són els vostres tutors i tutores i els vostres professors i professores, i per als vostres pares, mares o tutors legals. Entra en aquesta per a que la vegeu, però jo me centraré sobretot en la de l'alumnat. Així està l'accés, quins són els estudis universitaris, com tindre informació i el món universitari. De totes maneres, repetisc que jo us vaig ensenyar aquest, el de l'estudiant. Bé, com podeu veure, així estan les optatives i els exemples d'exàmens que us ensenyava en l'altre vídeo de l'EBAU. Bé, així en tenim 4 blocs. Accés i admissió, coneix les titulacions, participa i informa't i el món universitari. El d'accés i admissió a la universitat és el que us explique al vídeo de l'EBAU, per el que no us vaig explicar aquest, però sí que anem a veure les titulacions universitàries, perquè vegeu com funciona. Així estan els graus per monografies, les notícies, articles, experiències d'antics alumnes. Ara el veurem. Vegeu? Així estan tots els graus que té la universitat, l'UGI. I jo, a més, us vaig ensenyar aquest, el d'experiències d'antics estudiants. Tal vegada és interessant conèixer aspectes que us poden contar altres alumnes. Podeu anar entrant a la que més us agradi. Jo vaig entrar en psicologia en el seu moment, però podem entrar a economia. I així Miguel Àngel us explica la seva experiència. Podeu anar entrant i anar veient totes les experiències que us poden anar explicant. A més, suposo que us interessarà també tot el món universitari. Què us aneu a trobar? Allí podeu veure programes per als estudiants, com és el campus, l'allotjament. L'allotjament us l'explicaré després. I el campus, mireu, el plànol, la maqueta, els edificis. Podeu anar investigant una miqueta què és el que aneu a veure. Ja sé que haveu anat a la UGI, però crec que era interessant veure aquesta part de la pàgina. Seguim. Beques universitàries. Així us he deixat un llistat i uns enllaços a diferents beques. Teniu les de l'Estat espanyol, les de Catalunya i les de la Comunitat Valenciana. Però, a més, per universitats també podeu entrar a veure les beques que tenen. I l'última que ha eixit és la beca salari. Aquesta és molt interessant i us recomano que la vegeu. I després està les beques d'Uniscopio. Us vaig ensenyar la de l'Estat espanyol per a que vegeu, estudis de graus, de màster i de doctorat. I podeu anar entrant i anar demanant. També us ensenya la de la UGI, beques i ajudes a graus, màsters, doctorats i altres beques i ajudes. I després us vaig ensenyar la de les beques d'Uniscopi. A veure si carrega. Al vídeo de l'EBAU també us parla d'Uniscopio, és una font prou fiable i per això l'utilitze. I així baix teniu el tema de les beques. Podeu entrar i anar mirant. Qualsevol dubte, podeu localitzar-nos al Departament d'Orientació i podem anar parlant. Allotjament universitari. És de veres que molts de vosaltres tal vegada us podeu organitzar per poder anar baixant a la UGI i tornar, però què passa si voleu anar, per exemple, a la Universitat de València o al Politécnic? Ja no ho teniu tan fàcil, anar i tornar. I per això us he ficat com podeu buscar allotjament. Us ensenyo diversos, com he fet en la resta. Mireu, això és la Universitat d'Alacant, que us explica... Perdó. Això és l'espanyola, la d'Universitats Espanyoles, comença per Andalusia, Aragó, i les té totes. Totes les comunitats, i com buscar-ne. A més, us vaig ensenyar el de la UGI.
Està la borsa d'habitatge, residències, pisos solidaris, allotjaments en famílies de Castelló i una xarxa lloc. I per si de cas heu de baixar a València, us explico la de la Universitat de València. O us l'enseny, més bé. Es diu València Conviu. I així podeu trobar com s'organitza, plànols, els objectius i tot allò que pugueu necessitar. I torno a dir que si necessiteu ajuda, doncs des del Departament d'Orientació us podem ajudar. He volgut també annexar aquest apartat de grup del rendiment acadèmic perquè pareix que certa informació sempre s'oblida, no? Aleshores aquesta m'ha paregut molt interessant i volia annexar-vos-la per a que la coneguereu i la poguereu utilitzar si ho necessitàveu. Us he annexat UTSI, la Universitat de València i la Politècnica. Alacant també en té, però com he considerat que estava molt lluny no l'he posat. Si algú la vol, que me la demani. I, per si de cas, he ficat la de la Generalitat Valenciana. Així teniu tota l'explicació i com accedir a tota la informació. Vegeu? Universitat de València, la Politècnica, la d'Alacant i la UTSI. I la de Miguel Hernández, que està a Elx. D'acord? Bé, i amb això finalitze i moltes gràcies i com us comentava teniu l'altre vídeo de com accedir a la universitat per mitjà de l'EBAU. Moltes gràcies i adeu.